La nostra aventura amb el Gitar va començar fa 4 anys, quan un exalumne del centre, Roger Fernández, va trucar al centre proposant una activitat sobre dansa contemporània, per introduir la dansa contemporània en els centres d'ensenyament. Havien guanyat una beca GITA de l'Ajuntament de Figueres i el seu projecte era potenciar la dansa contemporània en els centres educatius. Per nosaltres l'activitat de Gitar ha sigut molt important. Per mi personalment ha sigut un gran suport. Actualment els estudis de les arts escèniques jo crec que és important que hagin tingut de primera mà ballarins professionals, gent preparada, formada, que són joves, com ells, que tenen entusiasme, que treballen no només per l'interès d'allò que hi puguin guanyar, sinó en profit de l'alumnat i de la ciutat. I jo crec que és molt important que se segueixi difonent i que se segueixi fent aquest treball un any rere l'altre. Gràcies a aquesta experiència he après que m'agrada aquest tipus de ball i sobretot m'agrada el fet de ballar, el fet d'expressar-te d'aquesta manera amb el cos. Jo crec que és molt important que es dugui a terme des de l'inici de l'ESO i així puguis veure si estàs fet per això i si t'agrada, que és l'important. Quan va venir el projecte de Gitar a les nostres mans, vam pensar que era com obrir una finestra. Obrir una finestra perquè hi entrés no només uns aires renovats i uns aires diferents, sinó que a més era una oportunitat única perquè els alumnes s'acostessin a una disciplina molt desconeguda que és la dansa contemporània. Penso que per una banda, Figueres és una ciutat que necessita una aposta per la dansa en aquest sentit i per tant el projecte que comenci en els instituts em sembla que és el lloc on ha de començar i s'ha de potenciar. Jo penso que és una forma excel·lent no només des del punt de vista artístic sinó des del punt de vista educatiu. Jo penso que sí, que s'hi ha guanyat molt en la seva formació, molt. Sí. Penso que els ha ajudat amb l'autoestima, amb l'adquisició de més seguretat, en definitiva, per anar pel món. Crec que és molt important perquè, més enllà de la dansa, cada pas, cada moviment té un significat i té un sentiment i té un perquè i crec que és molt important trobar aquests perquès i sobretot treballar-los en grup. Crec que és molt important això, el poder conèixer a un mateix i la dansa crec que ho provoca a través d'aquesta llibertat de moviments i que al final genera això, llibertat de sentiments també. A mi personalment m'enriqueix molt perquè és una cosa que puc traslladar a altres nens i nenes que probablement no tinc la sort o el privilegi de poder fer aquestes classes ara mateix amb l'Ashley. De l'associació Conarte hem impulsat 2 nous planters de dansa. A Figueres ho vam tenir molt clar que havia de ser el que nosaltres creiem des de sempre que ha d'anar lligat, el món artístic, professional, amb el món educatiu dins de les escoles. Estic molt content que hi sigui perquè aquests nens necessiten alguna cosa més que no sigui el seure o fer les activitats tradicionals, perquè és una cosa que els ha agradat, tenen moltes ganes de venir, no fallen mai i en parlen amb les tutores també estan molt contentes. Espero que els grups aquests que anem fent siguin grups cohesionats, grups que s'apoyin entre ells, que s'ajudin entre ells i que això els ajudi a relaxar-se i a preparar-se per estudiar o per fer qualsevol activitat. És una activitat més que els ha d'ajudar.